L'hoquei Bigues va posar dissabte punt i final a la temporada a casa amb una derrota davant del Cerdanyola per 4-5. Les de Xic i Carmona van jugar de tu a tu amb el Cerdanyola, però els va faltar sort en alguna rematada final i per contra el rival va ser més efectiu de cara a porteria. Pues jo he disfrutat molt. Ha sigut un partit obert contra un equip bo de la categoria. Hem plantat cara i penso que el resultat final no és just. Potser un empat hauria sigut el millor i el més just amb el que s'ha vist al partit. Però he disfrutat molt, les noies ho han entregat tot, hem omplert el pavelló un altre cop i molt content. Més enllà del resultat, la cita de dissabte era important per acomiadar a la que ha estat la capitana del primer equip durant els darrers anys. Sara Cristòfol va rebre l'homenatge de club i afició després de tota la vida lligada a l'entitat biguetana. Un homenatge que va comptar amb la participació d'antigues companyes i entrenadors que no van voler perdre's el seu adeu. Moltes emocions i molts records per digerir. No sé, són 15 anys, són molts records, moltes companyes, han vingut antigues companyes, antics entrenadors, he rebut missatges de molta gent, llavors, bueno, agraïment a tothom. Era l'acomiad de la nostra capitana, que porta tota la vida aquí al club, iniciant des de Batitona, totes les categories ha passat, ha pujat copes, ha provat a nosaltres, ha gaudit, i bueno, la veritat és que arriba l'edat que ha de fer altres camins, i ojalà totes les jugadores fessin el camí que han fet ella, estic molt content. El club, a més, va aprofitar el seu comiat per inaugurar el que esperen es converteixi en una tradició, penjar una pancarta de tots aquells símbols del club que es vagin retirant. I la primera, l'eterna capitana, la Sara Cristòfol, una jugadora que ha viscut els moments més importants de la història recent de l'hoquei Bigues. Bueno, potser el moment més, allò més ple potser va ser quan ens vam classificar per jugar a la Copa d'Europa, que en veritat potser no va ser tant jugar-la, sinó la temporada anterior al classificar-nos, que bueno, amb l'esforç de totes i d'un club d'un poble petit doncs vam arribar molt amunt. Un homenatge sentit i merescut a una jugadora que tancarà la seva etapa en actiu en la darrera jornada de Lliga a la pista de l'Alcorcón, a Madrid.